que ens deixa estar més lluny d'aquí, però el record de la vall on vas viure. El perquè d'aquesta batalla? El perquè es va intentar tirar endavant, frenar el feixisme, amb unes terres de l'Ebre que han quedat oblidades per tots i per tothom. Juan Negrín, que era el cap executiu d'aquest govern republicà, va decidir donar-li llum verda amb una batalla que era realment sobre el paper molt perillosa. Ara s'entrarem a dintre i farem el dinar a l'àpat i després de dinar seguirem la vida del soldat en aquelles trinxeres. Després d'allà ens anirem directament cap a les Campusines. Ens faci falta. No diu el Tanyo? És vermell com el riu de la vall. Quan arribis a dalt la carena, mira el riu i la vall que has deixat i aquest cor que ara guarda la pena tan amarga del teu comiat. El teu front d'una aquest poble, què hi va passar? Els aviadors franquistes deien sempre que el campanar no es podia tirar a terra, a poder ser, perquè era un punt de referència. Quan es posaven damunt de la terra alta, veien el campanar i ja sabien on havien d'arribar al límit. És aquí doncs, que aquest poble va quedar totalment fet caldo. Era un poble que vivien 2.500 habitants i va quedar una muntanya de runa, que s'ha fet en 4 bigues. I aquí davant tenim la A. La veieu, la A? Sí. Que està al mig del carrer? Sí. Que és tan grossa que potser no es veu. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Hermano, aquí mi mano será tuya mi frente y tu gesto de siempre caerá sin levantar huracanes de miedo ante la libertad. Haremos el camino en un mismo trazado, uniendo nuestros hombros para así levantar aquellos que cayeron gritando libertad. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Sonarán las campanas desde los campanarios y los campos desiertos volverán a granar unas espigas altas dispuestas para el Una bona victòria per fer callar les veus crítiques del seu propi govern. Tercer, el més important, motiu internacional. Feia temps esperant que esclatés la Segona Guerra Mundial, d'acord? I això era el resistir es vencer, sí? Si resistien, es guanyava.
bàndols, biberons. 3 i 4. 3 i 4, 3 i 4. És que és de Corbera, Al setembre. I plou. I està núvol. I no poden bombardejar. I la guerra agafa un altre ritme. Franco vol exterminar. I de seguida diuen els seus homes, enrere, enrere, enrere. Veu que Franco està per allà darrere, en els Alps, recordeu? La bossa, la corba del riu Ebre la controlava ja. I Franco s'apropa perillosament. De seguida Taiguanya se'n dona compte del que volen fer. Volen arribar abans que ell a Flix i tancar-los per darrere. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la. Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Pero igual que combatimos, rumba la rumba la rumba la. Pero igual que combatimos, rumba la rumba la rumba la. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la. Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Pero igual que combatimos, rumba la rumba la rumba la. Pero igual que combatimos, rumba la rumba la rumba la. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Davant de casa va caure una bomba incendiària i va morir 6 persones. Van treure ossos, o sigui, cendra. I eren les 2 iaies meves. Gana no, però menjars així que es podien fer al camp, no? El dia de la Mare de Déu d'agost, a la nit, vam marxar de cara a Barcelona. El carro i el cavall, que tenim un cavall. Al matí del dia de Sant Jaume, quan ja van anar arribant los bulos en desbandada, los fetits que vivien per aquesta carretera, pujava la gent a la idea, diguéssim, nosaltres bufem anar cap a casa. I de menjar, gràcies a Déu no vam venir, perquè vam anar a buscar metralla i vam viure 4 anys d'anar a buscar metralla. A l'escola eren caleixons de bales, caleixons buits de bales, un per assentar-vos i un per escriure. Jo vam passar molt temps fent les botones, posàvem una petra a costat i damunt una mica de rama i posaves foc, un que apartaves, per petar i una damunt un altre. Algun que seria i rebentava i matava en ell, perquè ell també va bé de mort.
me sento al cap de casa, allà on vaig néixer, a la plaça, i tanco els ulls i encara veig tal com era quan jo era petit. De recordo. Els abuelos que llavors, ara semblen d'una altra manera, però llavors la gent gran de 60 anys, ja els veus molt vells, els veus una cosa, la indumentària que portaven, la roba, la millor feia del dia que no s'havien afeitat. I jo tanco els ulls i encara els veig exactes. La joventut no en vol saber res, però si els ho expliques ho escolten. No et fan preguntes, no comenten, però ho escolten. Mireu, aquí tenim el poble, però la fotografia que vull que us hi fixeu és aquesta. Això és el poble. Què us sembla? Veieu l'abans i el després, oi? Allà per la carretera baix. Sí, sí. Aquí és la carretera. Aquí a baix, i aquí a baix. Vale? O sigui, tot això de dalt, mireu l'església on està, hem vingut per aquí nosaltres, vale? Tot això d'aquí davant ja no queda res. Per tant, perquè vull que entengueu com era, no? De gran que és el poble. Perquè la noia de la Roja, la vida de la es van copiant tots els partes de guerra d'un bàndol i d'un altre i amb mapes militars, amb les cotes militars. Senzillament posen el parte de guerra diari damunt del següent allà dalt i aquestes dues del Líster cap aquí. Mireu, el dia 3 de setembre la situació del front estava així. Mireu Gandesa. O sigui, era el 3 de setembre. Es fon la 27. Veieu? I entra la 45. Mireu això. Us sona això? Yo demuestra la que la República más republicano se siente público. Quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. En el puente y también la pasarela. Aunque me tire en el puente y también la pasarela, me verás pasar el Ebro en un barquito de vela. Me verás pasar el Ebro en un barquito de vela. Que los tiren 10.000 veces los haremos. 10.000 veces que los tiren 10.000 veces los haremos. Tenemos cabeza dura los del cuerpo de ingenieros. Tenemos cabeza dura los del cuerpo de ingenieros. Aquí dalt, si us sembla, farem un minut de silenci. Sí. Aquí va haver-hi ja molts morts. Quan va venir el tripartit, el primer tripartit, hi havia la gran assignatura pendent de la memòria històrica i a través del Memorial Democràtic del Joan Saura es va instaurar amb un gran fossar. Aquí dintre hi ha les estanteries de teatre, d'acord? I aquell s'endú els ossos. Això va anar bé fins que va arribar al 155 i fins que el Raül Romeu el van tancar a la presó. Ara està tot parat. Però va funcionar bé durant un any i mig. Hi ha molta gent que de manera molt sentida, molt emocionada, va venir a buscar la memòria que depèn del Congrés de Madrid. Ja sabeu que mani qui mani, a Madrid no estan per la feina, per aquesta història. D'acord?
No era això, companys, no era això, pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anells. Potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, companys, no és això, ni paraules de pau amb barrots, ni el comerç que es fa amb els nostres drets, drets que són, que no fan ni... Hasten to bid me